L'Ajuntament d'Olocau ha desenvolupat una aplicació gratuïta per a dispositius mòbils d'informació municipal i participació ciutadana anomenada Olocau Info. L'aplicació permet als veïns d'Olocau notificar directament a l'Ajuntament en temps real diversos tipus d'incidències, avaries o desperfectes que puguen trobar en la localitat. Es pot fer una fotografia o triar-ne una prèvia de la galeria. S'indica la categoria i el tipus d'incidència que es vol comunicar. Amb la geolocalització s'ubica la situació exacta d'on s'ha detectat la incidència i en l'apartat d'observacions es té l'opció de descriure els detalls de la incidència. Uns senzills passos i la comunicació arriba directament al responsable municipal de l'àrea corresponent. Un servei totalment gratuït amb el qual el ciutadà contribueix a un millor funcionament dels serveis municipals, proporcionant als tècnics la informació necessària per a mantenir un bon estat del municipi. Olocau Info esdevé una ferramenta que facilita al responsable municipal tota la informació sobre les incidències registrades a la localitat i permet millorar la seva gestió i la coordinació amb els diferents proveïdors de servicis. Una vegada realitzades les gestions pertinents, rebràs una notificació informant-te de l'estat de la incidència. La mateixa aplicació inclou un apartat de bans municipals amb informació de servei, notícies locals amb tota l'actualitat de l'Ajuntament i un espai dedicat a telèfons i adreces d'interès. També té una completa guia de comerços locals per sectors. Olocau Info es pot descarregar a l'App Store per a iPhones i a Google Play per Android. Olocau Info, una ferramenta d'informació i participació ciutadana que l'Ajuntament d'Olocau posa a les teues mans.